És el torn ara pel subgrup parlamentari de la CUP de la senyora Natàlia Rodríguez. Sánchez, perdó. Bé, bona tarda. Tenim poc temps, per tant, aniré al gra. Els països catalans vivim una important regressió de drets polítics, socials, econòmics, culturals i ecològics. I sobre aquesta senzilla però greu anàlisi hem plantejat les propostes de la CUP Crida Constituent. Amb les nostres propostes volem tornar a reivindicar el dret d'aquest poble a exercir la seva autodeterminació, que és el dret mare de tota la resta de drets assenyalats. Aquests dies tenim més present que mai a la presidenta Carme Forcadell, que va presidir l'últim debat de política general i que avui es troba injustament empresonada per permetre tots els debats. També volem tornar a dir avui 9 d'octubre, Diada Nacional del País Valencià, que som països catalans. Cantava el tall en aquella mítica cançó que no s'ensenya a les escoles com va esclafar un país, perquè d'aquella sembrada continuen collint fruits. Aquesta frase ens recorda la importància de no oblidar com ens han esquarterat el país, de com el règim a cops d'amnèsia col·lectiva va intentar silenciar i esborrar una història que també és nostra, una diada que també és nostra, per Ovidi, per Fuster i Estellers, per Guillem, per les Treses Anònimes, per l'Escola Valenciana, per la Punta i el Cabanyal, per les víctimes del metro de València, pels bombers forestals que porten 26 dies de vaga i per la lluita antifeixista som països catalans. I tant al País Valencià com aquí cal posar sobre la taula la qüestió central, que és amb el que hem intentat centrar les nostres propostes de resolució, els límits de l'autonomisme com a eina per a la transformació social. En el marc de la Sagrada Constitució espanyola no hi ha transformació social realista, no hi ha ruptura possible. No hem après res de l'1 d'octubre? L'1 d'octubre va demostrar que la confluència de la força de la gent amb la implicació de les institucions pot superar qualsevol barrera. No és que la CUP ho sàpiga. Molt probablement vostès, govern, també ho saben. I potser els hi fa basarda. Es tracta de tornar a posar en funcionament el poder popular més potent que hem viscut. I això consisteix en desestructurar totes les relacions de poder entre Catalunya i l'Estat. Mentre continuïn pensant en la lògica del vell món, no podrem sortir d'aquest bloqueig desconcertant. El nou ordre cultural que sorgeixi de la ruptura amb el règim del 78 no es materialitzarà per art de màgia. Pensen que poden transformar el país que coneixem aplicant les mateixes polítiques que han aplicat durant dècades? Nosaltres pensem que no. El senyor Torra ens demanava unitat l'altre dia. Ens demanava que si no hi estàvem units no ens en sortiríem. Nosaltres li diem que si no posen aquest govern a treballar pel seu poble, el seu poble no se'n sortirà i no li perdonarà mai. A dia d'avui, el poble de Catalunya té molts problemes per arribar a final de mes. El poble de Catalunya no té garantit el sostre. Catalunya lidera el nombre de desnonaments, el nombre més alt de desnonaments de tot l'Estat. Què pensen fer? Nosaltres pensem que de forma immediata cal expropiar els habitatges buits en mans dels bancs. S'imaginen ser capaços de teixir una aliança institucional i popular al nivell de l'1 d'octubre per garantir el sostre per a tothom? Nosaltres sí que ens ho imaginem i és aquesta la nostra proposta política. L'1 d'octubre demostra també que un dels principals obstacles són i seran les grans empreses de l'IBEX 35, que està tan ben representada en aquesta cambra, xantatges dels quals aquests dies n'hem conegut les maniobres de la claveguera. No ho veuen que sense una banca pública, cooperativa, social i ecològica no hi haurà república possible? I després que la ciutadania hagi plantat cara al gàngster banquer, a Rodrigo Rato, també proposem que cal seguir mobilitzades contra les que s'enriqueixen a costa de la nostra misèria i per això la CUP som acusació particular en el judici que començava la setmana passada pels sous de Caixa Catalunya. Per cert, alguns partits d'aquesta cambra, tots els que seien al Consell d'Administració llavors, deuen explicacions a tota la societat. Oi, senyor Iceta? Un forat impune de 12 milions d'euros. Nosaltres, com ja ho hem dit, també ens hem vist obligades a presentar una proposta de resolució pel dret a protesta i dissidència política, perquè a dia d'avui no està garantida, i no només per la culpa de l'Estat espanyol, perquè el senyor Buch i els seus Mossos d'Esquadra el que fan és reprimir la dissidència política constantment. Nosaltres els diem que parin de pagar la gent, que parin de desnonar famílies i que parin d'alimentar els relats dels aznars. Trenquin amb les velles lògiques del poder o no hi haurà república possible.
Avui que l'exigència democràtica torna a ser subversiva, els volem fer una pregunta tant a Esquerra Republicana com a Junts per Catalunya i també als comuns. Entre salvar les velles lògiques del poder, salvar les velles lògiques del capitalisme, salvar les velles lògiques que vostès mateixos van consolidar a través del pacte, o salvar la democràcia, vostès què trien? Nosaltres volem crear un, dos, tres uns d'octubre als Països Catalans i arreu de l'Estat espanyol com a forma per ampliar drets. Moltes gràcies. Gràcies, diputada.